El Maglari va portar aquest diumenge el seu espectacle Estrafalari al Teatre Municipal de Banyoles. Durant prop de dues hores, l'artista va portar l'il·lusionisme a la capital del Pla de l'Estany, fent participar el públic de la majoria de jocs de màgia, arrencant riures i creant complicitat amb els assistents. L'espectacle Estrafalari va ser la primera proposta de la programació de teatre familiar pel primer semestre de l'any que organitza l'entitat banyolina Tetela. Les entrades es van posar a la venda a principis del mes de desembre i en tan sols 24 hores es van exhaurir les prop de 250 localitats disponibles del Teatre Municipal. El d'aquest diumenge va ser, doncs, el primer espectacle de la programació de Tetela, que continuarà el mes de febrer amb la companyia Marga Socias i la seva instal·lació espectacle Biblioteca de la Curiositat Infinita, els Ferrers Brothers amb Dins el Cau del Tabalet, al març, i la companyia de dansa urbana Brothers Bros i el seu Around the World. Recordem que Tetela és l'entitat que, en conveni amb l'Ajuntament de Banyoles, s'encarrega de la programació familiar a la ciutat. L'any passat es van programar 7 espectacles de pagament dins la programació estable de Cultura Banyoles amb una ocupació global del 86% i 1.450 espectadors, aconseguint exhaurir les entrades en 4 dels espectacles programats. A aquestes xifres s'hi afegeixen sumari els 9 espectacles gratuïts i d'exterior, que també compten amb un gran èxit d'assistència. Tota la informació i les entrades pels espectacles d'aquest primer semestre de l'any ja es poden trobar a tetela.cat i al web de Cultura Banyoles.